Doncs eh, molt content de que, que participi nosaltres, que hagués acceptat la invitació, en Xavier Serra. Ell pertany al grup de recerca de tecnologia musical de la Universitat Pompeu Fabra i eh, el projecte és el de Audio Commons Initiative, eh, que és un exemple de bona pràctica i que ens va semblar oportú ensenyar-vos. Per tant, gràcies per venir en aquest... i, i explicar-nos. 10 minuts són orientatius, eh? Tu, el que puguis compartir amb la gent serà benvingut. Endavant, Xavier, i gràcies. Mm, molt bé, eh, a veure. doncs eh, moltes gràcies, gràcies per la invitació. El que intentaré és a través de, de la presentació d'un projecte una mica, potser crec que potser el més interessant és el procés, sobretot de la preparació del projecte. A mi sempre em fa una mica de, de, aquesta idea de bones pràctiques que diem quan es aconsegueix el projecte i en realitat hauríem de posar-ho en els resultats dels projectes. I, i, I realment hi ha molt èmfasis, i en realitat a, a través del que hem vist ara, amb... l'èxit és aconseguir el projecte, i hauríem de canviar una mica de xip, i l'èxit és que realment el projecte tingui impacte a la societat, i és, crec, que on hi ha el, el, la gran limitació i les grans mancances en tota l'estructura europea de, de, de projectes, perquè es posen l'èmfasis en, en, en aconseguir el projecte. Però bé, bueno, ens centrarem una mica en aquest aspecte uh, i vull parlar d'un projecte que, que, que porta menys d'un any des del gener uh, funcionant. No vull parlar de, del projecte massa, però una miqueta. El projecte uh, és, és uh, d'alguna manera, creació de tecnologies per ajudar a la, a la creació i reutilització de material podríem dir amb llicències obertes, amb llicències de, del que, del que s'anomenen les llicències Creative Commons, que està molt en, la, en sintonia amb una sèrie d'iniciatives de la Comissió Europea de promocionar el que s'anomena ciència oberta, el que s'anomena la reproducibilitat de la recerca i, per tant, aconseguir que, que, que els materials eh, públics que s'han creat al llarg de, dels anys realment eh, es puguin reutilitzar millor i com i com la tecnologia pot ajudar a fer tot això. No? I llavors és eh, bueno, tota una sèrie, des del punt de vista tecnològic, perquè és un projecte dintre d'ICT, eh, intentar ajudar a trobar solucions. Val, però eh, no vull entrar en detalls amb això i vull entrar una mica en com vam arribar a, a, a demanar i aconseguir aquest projecte. Eh, uh, el nostre grup de recerca és un grup de recerca relativament potent dintre d'aquests àmbits que no estem parlant de salut. Eh, uh, hi ha, som més de 50 investigadors que portem més de 20 anys treballant en tema musical, que no és un tema senzill en l'àmbit de... de de la recerca, del finançament, del reconeixement, perquè són àmbits que estem dintre d'enginyeria, però està, està clar que és un àmbit cultural i tots nosaltres som músics i el, el, el que ens mou a fer aquesta recerca és la música més que la tecnologia. Però portem molts anys fent, fent recerca, fent, fent desenvolupament, moltes vegades bastant aplicat, bastant a, a, a trobar solucions i a, i a desenvolupar tecnologies que siguin útils pels músics, per la gent que, que, que està en el sector de la música d'una manera o altra i tenim unes línies estratègiques que, que anem desenvolupant i que, que ens interessa molt, que ens anem adaptant una mica a, a, al que va sorgint i al, al, a les possibilitats de finançament, però no, de, no deixem de, de ser uh, un grup d'investigadors amb una expertesa determinada que no tampoc podem canviar depenent de com van les convocatòries a Europa, sinó que tenim uns objectius molt clars. Una de les uh, iniciatives que tenim de fa uh, més de 10 anys és una, un portal que es diu Free Sound que eh, va sorgir no d'un projecte de recerca, sinó d'una voluntat pròpia i d'una necessitat que vam veure i oportunitats de poder eh, desenvolupar una, una plataforma per eh, que els músics, enginyers de so o gent en general poguessin eh, eh, posar-hi sons amb llicències Creative Commons en el moment que van començar a sortir aquestes llicències obertes i que es poguessin reutilitzar adequadament eh, per la indústria, pels investigadors, pels músics, sense haver d'infringir tot el sant dia el, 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 la, les llicències i haver-nos d'enfadar amb l'Esgai constantment. No? Llavors, intentar fer alguna cosa que legalment estigués ben suportat, eh, tecnològicament eh, eh, permetés accedir a aquests sons, i ha tingut molt d'èxit en aquests 10 anys que portem, de més de 10 anys, té més de 5 milions d'usuaris registrats, té 350.000 sons, i té una, una, una activitat molt, molt gran, i segurament la majoria de gent que treballa amb so, amb, sigui amb ràdios, amb televisions, amb cinema, eh, és una de les eines més importants que fa servir. I curiosament, no hem aconseguit mai cap projecte finançat per donar suport a això. I hem aconseguit molts projectes. Vull dir, una gran part de la, de la nostra activitat es financia per projectes europeus. I per tant vam veure que ja era el moment d'intentar veure com podríem trobar finançament per fer un pas endavant i aconseguir un una sèrie de reptes cara us que ara us mencionaré eh, que una, requerien un, una mica d'inversió i requerien, eh, perquè diguem la, això ho mantenim amb molt pocs recursos, que és una de les grans avantatges d'actualment de, de, de tot aquest tema d'iniciatives col·laboratives, iniciatives obertes, que eh, lo important és la continuïtat i que si aconsegueixes una comunitat important pots fer-ho amb relativament pocs recursos. Llavors, per tant, la idea va ser, bueno, anem a eixamplar la visió del free sound i donar-li un context que realment sigui europeu, com s'estava mencionant ara, i que, per tant, que, que pugui ser susceptible a un finançament i que nosaltres hi creiem. No? I, per tant, la idea era dir, bueno, actualment hi ha molt contingut obert, hi ha molt contingut etiquetat amb llicència Creative Commons, hi ha tota una sèrie d'iniciatives europees de, que, com a europeana que, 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 que han promogut el, la, la, la creació i l'etiquetatge i, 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 i la, la, posar a, a la web aquests continguts i realment el seu potencial no s'està utilitzant per les indústries creatives. O sigui, les indústries culturals i creatives eh, són bastant reàcies a utilitzar en el seu món productiu eh, continguts oberts, per temes legals, per temes eh conceptuals, per temes de pressió de de dels col·lectius que amb els que col·laboren, etc, etc, no? I per tant, eh aquí creiem que hi havia una oportunitat i i que des del punt de vista tecnològic hi havia una sèrie de possibilitats per incidir a aconseguir que tot aquest material i tota aquesta gran inversió que s'ha fet des d'Europa i des de les institucions públiques de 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 posar a, a disposició aquests continguts, eh, uh, arribessin i s'utilitzessin de manera eh uh, productiva per les indústries eh uh, de, de culturals. I per tant, aquí hi han aspectes de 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 manca de sensibilitat i de coneixement del que són aquestes llicències, de que aquests continguts estan desestructurats i estan per molts llocs de que no està estructurat, o sigui, no hi ha una indústria darrere que, que vengui, hi ha una discogràfica per vendre els discos o hi ha una, eh, o, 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 hi ha una productora que, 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 que fa pel·lícules, però diguem-ne, dintre d'aquest contingut, que no hi ha un model de negoci molt clar, no hi ha cap sector industrial eh, que, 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 que l'estigui posant a la web, organitzant i venent. Si, si vas a, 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 a a iTunes o si vas a, a qualsevol portal o Amazon, aquest contingut no hi és. No? Uh, per tant, el, el, repte era aquest i per tant, uh, llavors el que vam fer va ser buscar dintre de, de les convocatòries que sortien en els propers mesos eh, alguna crida que, que estigués adequada amb això. I tenim un gran avantatge, estem en una universitat, la veritat és que tenim molt suport en aquest respecte, i constantment tenim una sèrie de serveis que coneixen el que fem i per tant ens, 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 ens diuen quan surten convocatòries a les que ens podem presentar i llavors hi havia aquesta convocatòria que ha sortit, bueno, que és molt semblant a una que sortirà ara a l'abril, que és l'ICT-20, en realitat la, de, la que sortirà a l'abril és més relacionada amb el nostre projecte Ingo, que, que, la, que va sortir el 19, que era això, les tecnologies per les, per les indústries creatives, la convergència eh, d'aquests mitjans, i eh, el típic que fas amb aquestes convocatòries és llegir el text i anar veient paraules claus que veus que s'adequen al que tu vols. I en realitat en la proposta és el que fas, en la proposta hi ha una part important que és cut and paste, I això, en realitat vaig agafar la proposta i, i, i són les frases que jo vaig agafar del, de la crida i que havia de justificar com la nostra proposta s'adequava a, a la crida. No? I llavors a, a, a sota de cada un d'aquestes frases eh, jo vaig redactar l'adequació la, del nostre projecte en... En, en la proposta. I per tant hi havia un, un matx molt gran entre el que la crida volia i el que nosaltres uh, volíem fer i per tant uh, vam dir que sí i en realitat la vam, vam fer la proposta en relativament pocs mesos, els partners que els socis que vam, uh, que vam uh, ens vam aprovar, no vam dir que, que s'esteu bojos, com és que en un mes i mig o dos mesos no arribarem a aconseguir-ho, però ho vam fer-ho i eh, vam buscar els, els socis i, eh, ser clar, nosaltres com a universitat ens és relativament fàcil trobar socis acadèmics, tots els grups de recerca i dels nostres àmbits vivim d'aquests projectes, per tant, és fàcil trobar-los i, i, i sempre et diran que sí. I si ser, tens un cert reconeixement, com nosaltres, que hem liderat molts projectes, qualsevol grup de recerca d'Europa que li demanem si vol entrar, hi entrarà. Les empreses és més complicat. Uh, primer, perquè no, encara que nosaltres som un grup bastant aplicat i, i tenim moltes relacions amb empreses, trobar una empresa perquè uh, així com un grup de recerca té una certa flexibilitat i diguem ja et trobarà alguna cosa que, que, que funciona, si és una empresa com la que tu vols, no, no alguna d'aquestes que es dediquen només a aconseguir projectes europeus, són empreses que tenen una finalitat, uns objectius molt clars, una sèrie de productes en els que hi creuen i volen treballar i que no es volen desviar de la seva línia de negoci. Llavors, trobar una empresa en els nostres àmbits amb una línia de negoci i voluntat de, de, de fer una mica de recerca, perquè en els nostres sectors, empreses que, que puguin entrar en una dinàmica de recerca no n'hi ha gaires, o sigui, requereix una, una certa cultura i un cert tamany i una sèrie de característiques perquè sigui així i realment sempre ens costa bastant i moltes empreses i jo ho, ho admiro, ens diuen que no o sigui, jo quan una empresa et diu que no ostres, fantàstic, la seguiré insistint perquè vol dir que és una empresa que té les idees clares i que en aquell moment, aquell projecte no se li adequa amb els objectius que té i um i bueno, vam trobar Empreses, eh, uh, va funcionar i, eh, uh, essencialment es uh, el projecte es basa en crear un un cas d'ús de de contingut ben etiquetat amb Creative Commons i desenvolupar tecnologies que permetin, eh, uh, eh, uh, que es, es puguin explotar. Que no vol dir que siguin gratuïts aquests sons, eh, ni aquestes músiques, sinó que és una empresa que es dedica a vendre, llicenciar Eh, música basada en Creative Commons. Per tant, aquí, evidentment, cal entendre una mica tot el concepte de Creative Commons, que no vol dir lliure, que no vol dir eh, gratuït, eh, i entendre el potencial d'explotació econòmica i tot això. Hi ha, hi ha un, una sèrie d'iniciatives a nivell internacional importants de com aconseguim compaginar aquest concepte de codi obert, contingut obert, ciència oberta i amb models d'explotació econòmica de negoci on la gent pugui viure de tot això. I per ell mateix ja és interessant aquesta idea i és una part del projecte important de desenvolupament de models de negoci sobre aquest tipus de continguts. I, bueno, i arrel d'això estem desenvolupant diferents, dintre, desenvolupant tot l'ecosistema, però diferents exemples de productes, en realitat, i que seran productes d'explotació d'aquestes tecnologies en contextos determinats de desenvolupament d'instruments de, de musicals, de, de navegadors, de portals per vendre música, etc. I que, si us interessa, en la web del projecte està tot inclòs. Portem, no, portem, una mica, portem nou mesos, va començar el febrer, però ja, Déu-n'hi-do, la informació, els articles que han sortit, tot amb, la mentalitat del nostre projecte molt obert, eh, evidentment tot està disponible, eh, totes les tecnologies que fem també són obertes i eh, per tant podeu trobar tota la informació en la web. I ja està. Gràcies. Xavier, moltes gràcies per concentrar el projecte i fer-nos arribar justament a més estar de en marxa. desitgem que funcioni. Jo simplement volia fer-te una pregunta, ho dic perquè a col·lació. Uh, podem dir que quan tot està a l'accés és perquè és open data, o open access? Um... Bueno, hi ha que sí, ha que no. Uh, sí, o sigui, la idea és que sí, tot el que fem nosaltres ho és. Evidentment, quan treballes amb empreses, eh, uh, no. Llavors, per mi és aquest alt balanç. Hi ha empreses que fan sí, sí. software completament tancat efectivament. en el consorci. Efectivament, sí. sí. Llavors, és, eh, i és el part del, del projecte, és com trobar aquest balanç de certes coses que són obertes, que no vol dir gratuïtes, eh, uh, amb coses tancades, amb llicències diferents, però al voltant d'aquesta realitat de que hi ha una quantitat de coses obertes, que no vol dir lliure, que no vol dir eh, gratuïtes, eh, que requereix un model de negoci d'explotació diferent. Pre preguntes? No? Passem, movem, movem fitxa? Sí? Ara és el torn de l'Artur Garcia. Um, L'Artur l'hem convidat perquè ens dongui la visió de ciència i cultura des de la seva posició del Barcelona Supercomputing Center, eh, i que és un centre de recerca. Ara no tens cap projecte funcionant, però ens pots donar aquesta visió del que podria arribar a fer el teu centre de recerca. Per tant, benvingut i tampoc et limito, són 10 minuts referencials, eh, però eh, el teu gràcies. punt de vista. Bueno, gràcies primer per la invitació. Ah. Gràcies per acceptar, perquè a nosaltres ens agrada molt trobar aquesta part. És a dir, la idea és estupenda, però ens encarreguem de fer el, el totxo. Però a trobar gent que és generosa, que vol compartir amb el sector, això és estupendo. Gràcies a tu. Molt bé. Eh, bé jo vinc del, del centre de supercomputació de Barcelona. Som un centre de recerca amb, més de 400 persones treballant. o sigui, bàsicament és un centre de recerca, eh, anem a dir, fonamental, que el que fa és Uh, primer desenvolupar eines de supercomputació, tenim un dels ordinadors més potents d'Europa, i després el que fem és també uh, fem servir aquest superordinador com una eina per fer pues, simulacions, càlculs, i està, està organitzat en quatre departaments, jo vinc del departament potser més aplicat amb la cara externa, i el que fem també és eh, treballar amb empreses, i hi ha una part important del nostre finançament que ve de la, de la col·laboració directa amb empreses empreses grans, empreses petites, depèn de, molt del, del format. No? Uh, hi ha una part uh, molt important també del nostre finançament que ve del, del, dels projectes europeus. Tenim com potser les grans universitats eh, una part de, de l'administració del, del centre que es dedica a, a proporcionar-nos convocatòries, gestionar-les, o sigui, això és una part per a nosaltres molt important. Dintre de, tot aquest, de tota aquesta estructura hi ha un petit reducte de persones, que és el meu grup, que el que fem és l'anàlisi la, de dades i la visualització. I aleshores la visualització de pensar que és una eina que ha aparegut abans quan l'Aida explicava molta, molta, mol, molts dels requeriments dels projectes, que és la, en, en projectes de recerca la, la, la disseminació del coneixement. O sigui, és molt important que un, un centre de recerca, una vegada ha agafat tots aquests diners públics, ha fet una recerca, eh, expliqui, que ha fet amb aquests diners el gran públic, sobretot. No? És una cosa que es valora moltíssim, que és molt important, que per nosaltres és, és fonamental. Llavors, això com ho fem? Doncs ho fem amb, depèn del projecte, ho fem amb, amb un tipus de, bueno, amb, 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 les eines que, que cada projecte demani, no? des de visualitzacions en el sentit d'interactius, eh, vídeos de, de directament que van a, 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 a plataformes pel gran públic, eh, infografies pels diaris... Però també heu de pensar que la visualització a nivell intern és una cosa molt important pels científics i cada vegada més. Nosaltres, nosaltres generem una quantitat de dades bestial que moltes vegades treuran significat per seguir la recerca i, i triar direccions de recerca s'ha d'entendre bé i, i la visualització és una eina més pels científics que, que els permet saber cap on han d'anar. O si sigui, tu fas una simulació, la simulació et dona un resultat gegant de dades, tu li fas una visualització a un, a un investigador, perdoneu, a un investigador i l'investigador decideix, bueno, he fet aquest, aquesta simulació, el resultat és aquest, però jo potser amb aquest resultat el que em convé és anar més cap aquí, més cap allà. Aleshores, heu de pensar que nosaltres a nivell intern també ho farem un servei molt, molt útil als, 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 investigadors eh, amb les nostres eines perquè ells puguin decidir que on va la seva recerca no? i fer-la més, més eficient i, i, Aleshores, bueno, hem, hem fet un, tota una sèrie de... Aquí són, són exemples, no són, no, no són tot casos d'èxit i, en, en, hem demanat projectes que no ens han donat. Vull dir, no, no, us penseu que tot és aquí un, un, un showroom de, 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 com, com de fàcil és aconseguir projectes de vint. Uh, però aleshores el que us vull donar és també una visió uh, més encarada uh, a, la, a la nostra relació amb els centres culturals i amb, i amb el món de la cultura. I això potser en la nostra posició de centre de visualització Uh, nosaltres fem, treballem dintre d'un centre de recerca on hi ha físics, informàtics, però en el nostre equip hi ha dissenyadors gràfics, hi ha, hi ha gent que s'encarrega de la interfície i tracció d'usuari, hi ha animadors, vull dir, som potser un punt de, de, de connexió entre un centre de recerca gran i, un, i, un, i, la, i el, el, món cultural. No? El no? món cultural a nivell, de, en el nostre cas, molt de, de, de institucions, però el fet que siguin empreses vull dir, per nosaltres no és, no és més problema. Uh, jo crec que és una figura, no sé si fins a quin punt és, és peculiar en el món de la recerca, però crec que cada vegada serà més, més potent. Vull dir, és una cosa, és una necessitat, clarament, que, que nosaltres vam identificar, va créixer des de dintre del, del centre, però és una cosa que tots els centres de recerca hi posen molt èmfasi, sobretot perquè des de, des de les convocatòries es demana que hi hagi una, una disminució. I després, com a, com a ciutadans, hauríem de demanar no? també explicacions a vegades de com es gasten els diners i per què, perquè es donen diners de la recerca fonamental. Vull dir, és, és tot molt, molt, molt relacionat. Aleshores, una de les grans col·laboracions que hem fet nosaltres eh, és amb el sonar. Dintre del sonar hi ha el, hi ha el sonar de dia i el sonar de nit, no sé si hi ha un mai, i dintre del sonar de dia cada vegada hi ha un, hi ha una, un apartat, o un, un jo, jo, li dic com una mena de congrés tecnològic, que és el sonar més D, és una cosa molt interessant, vull dir, és molt recomanable si, si us dediqueu al, al món de, la, de les arts, i bàsicament el que exploren és la relació entre tecnologia i, i art. Nosaltres vam aparèixer allà ja una mica per, perquè bueno, teníem aquesta, aquestes eines, eh, d'un centre de recerca pues, doncs, tenia molt sentit, ells, ells són molt, vull dir, és molt fàcil parlar amb ells, eh, ens van oferir col·laborar, i la primera col·laboració fa tres anys va ser una, una anàlisi de la, dels gèneres musicals. Nosaltres tenim eines de processat de dades, bàsicament teníem una, una base de dades molt gran sobre èxit, eh, de, de gèneres musicals basat en el nombre de discos que venien, quants diners movia cada indústria, i aleshores això es va transformar en una aplicació que el que feia era analitzar-ho d'una manera visual. Vull dir, comunicar tota aquesta informació a un usuari que passa per un stand del sonar durant 10 minuts, vull dir, has de, has de pensar quines eines seran les més adequades, quines... que és, semblant a la feina que fem amb, amb la gent que, que treballem nosaltres a nivell intern, no? amb els investigadors. Tu tens aquests, aquestes dades, com les vols presentar al públic? No? Jo vull que, que interaccionin amb elles, vull que les vegin com una pel·lícula, vull que, que sigui una plana web, en aquest cas era una pantalla tàctil i la gent podia navegar tots aquests resultats uh, interactivament. I va anar molt bé, ens van convidar l'any següent i aleshores el que vam fer, bueno, tot el, veieu aquí la, la pantalla tàctil, era una pantalla gegant, la gent venia a l'estant, tocava una estona, podien analitzar les dades com ells volguessin, no? era, era totalment lliure per a ells. I sense que nosaltres eh, dirigíssim l'activitat. No? Uh, l'any següent el que vam fer és més enfocat a l'IoT, era una aplicació que el que feia era analitzar el moviment de la gent per dintre el festival. El sonar de dia està organitzat en, en diferents escenaris i aleshores a, a, nivell, a nivell organitzatiu eh, per nosaltres pensàvem que podies ser interessant a, entendre què fa la gent quan va a un festival com aquest. I aleshores eh, una part del projecte era la, la, la utilització d'uns dispositius que el que feien era recollir les senyals de, de la gent quan portava el telèfon engegat de manera totalment anònima, vull dir, aquí no hi havia cap problema de privacitat, però el que sí que recollíem era densitats de persones. I a més podíem seguir la mateixa persona sense saber qui era, però per un número identificatiu que el teu telèfon va, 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 va tota l'estona, el que podíem fer era identificar els trajectes de les persones. Aleshores, això ens va donar durant tot el festival, eh, en temps real, una visualització, que era, per dir-ho així, la, la, la informació que rebia la gent que venia al nostre estant, tota aquesta visualització de, de què estava passant en aquell moment al festival, però a posteriori també ens donava una quantitat enorme d'informació sobre tot el que feia la gent que havia visitat, visitat el zona. Totes aquestes dades després les vam posprocessar i ens donava, eh, per dir-ho així, quins, quins eren els itineraris culturals que la, la gent que venia al Sòner investigava. No? Hi havia gent que arribava al Sòner, es quedava davant d'un escenari tot el dia, no es movien d'allà i tot el que li posessin al davant ja li estava bé, i després ja hi havia altres comunitats molt curioses que el que feien era investigar certs grups i anar a veure els concerts que, que ells ja a priori havien triat. Això estava molt bé perquè ens donava una informació molt útil que després vam analitzar posteriori i els vam acabar oferint a la gent del Sónar com, mireu, el festival que està organitzant la, la gent el consumeix així. No? Aquest seria potser el, el, el resultat de tot el projecte. No? que uh, clar, aquí el que veiem doncs, en el moment en què una persona decideix quedar-se a un concert 5 minuts o, o tot el concert, en un entorn com un festival on tu pots entrar i sortir d'un concert quan vulguis, ens estava dient la preferència que aquesta persona podia tenir per un grup. No? Això, extès a tots els dies del festival i a tots els grups que hi havia, ens donava com unes comunitats de grups que els usuaris havien identificat com similars pel, pel tipus de, de, de comportament que aquestes persones havien fet durant el festival i a més també identificar altres situacions interessants, perquè la gent al, al Sónar de dia no hi va a la primera hora, la gent no s'aixeca a les 9 del matí amb el sonar, vam veure que la gent arribava molt sobretot després de dinar, aleshores clar, allà estan fent concerts tot el dia, i a l'hora, per exemple, del festival, de saber quins concerts havien programat pel matí i havien tingut èxit, si tu agafes un anàlisi directa d'audiència, per exemple, quanta gent hi havia al costat de l'escenari en aquell moment, pot ser molt enganyós. No és el mateix tenir cinc persones quan hi ha cinc persones al Sónar, que tenir cinc persones quan hi ha 5.000. És tot aquest tipus d'anàlisi que a vegades sembla, bueno, es pot anar refinant, nosaltres tenim eines per fer això i després amb l'ajuda de la gent del sonar que ens deia bueno, és que això ja, nosaltres ja ens ho imaginàvem, o no ens ho imaginàvem. Ens va sorprendre molt que aquest concert funcionés o, o nosaltres ja vam veure que hi havia una comunitat de gent que va entrar directament i van anar a veure aquest grup. No? Coses així. Um, és potser l'exemple més, més més clar del, del que és l'anàlisi de dades. No? Agafes un, un conjunt de dades molt gran, els hi poses al davant ben analitzat i ells identifiquen algunes coses que ja sabien més altres que es poden sorprendre i que els, els pot fer pensar no? per, per futurs festivals. Aquest any ja vam canviar una mica de, de to i el que vam fer és una, un altre projecte en el qual la gent intervenia a l'hora de guiar un, un, pro, un programa, un algoritme a crear música. I aquí també ens vam conèixer amb la gent de, de Pompeu Fabra i bàsicament aquí era una mica el, el, la, la, la idea era un, un programa que generava música. Uh, ja havíem tingut col·laboracions amb alguns músics nosaltres a, uh, anteriorment i, i venia una mica de, de coses que havíem pensat amb, amb altres col·laboracions. No? I aquí el que fèiem era generar música, teníem un superordinador generant música contínuament i aleshores, uh, clar, un ordinador pot generar milers de cançons eh, uh, per segon quines són bones i quines són dolentes. Pues això era el que ens ajudava a triar la gent que venia al festival. La gent que venia a l'estan, es posaven uns cascos, començaven a escoltar cançons i ens anaven dient d'una manera molt àgil, també a, a partir d'analitzar bé la interacció de les persones amb, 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 amb la nostra aplicació, que, eh, quines cançons els agradava i quines no. I això l'algoritme ho, ho reconduïa eh, per, per generar més cançons que s'assemblessin a les que la, la gent li estava agradant. Vull dir, és una, una mena de potser, col·laboració que ha sigut molt, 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 molt fructífera per nosaltres amb el, amb el Sona. No? De fet, algunes d'aquestes eines que hem desenvolupat, això també és interessant per nosaltres, han acabat eh, compartint-se en coses que són eines que nosaltres després a nivell intern fem servir o que fins i tot podem, en, en relacions amb noves empreses, fer-ho servir com un altre producte. No? O sigui, nosaltres el que fem amb molts d'aquests projectes és entrar de zero, no tenim molta experiència amb aquestes coses en concret, però després d'aquest procés acabem tenint un coneixement suficientment avançat com per a després poder fer altres col·laboracions o fer fins i tot relacions amb empreses. No? Això, per exemple, va desenvolupar mateix, la mateixa arquitectura que vam fer servir per la música, la, la vam aplicar a text i es va convertir en una, en una relació que hem fet amb el Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, amb, amb l'exposició que hem fet ara de Ramon Llull, de la màquina de pensar. En, bueno, ens va sortir la, la col·laboració amb ells de manera que expliquéssim aquestes eines a, a gent que s'apuntés a, una activitat que feien ells. Nosaltres vam pensar a extendre com a un projecte també cultural on aquesta intel·ligència artificial que havíem fet servir per la música en lloc de fer cançons feia text i feia text a la manera de Ramon Llull. La manera de disseminar-ho que vam triar va ser el Twitter i aleshores el que vam fer va ser una aplicació que generava el text i comentava notícies. Agafava notícies d'un conjunt de persones que havíem triat, les agafava, les analitzava i després generava un text. Moltes vegades no tenia cap sentit, a vegades era brillant. No? I aleshores és un projecte que segueix en marxa, l'hem deixat allà enxufat. I... El que vull donar una mica és la idea de que la nostra relació amb, les, amb, la, amb el món cultural pot, ser, pot semblar pintoresc, però moltes vegades a nivell intern té molt sentit i sobretot per, pel tema de la disseminació. Per nosaltres és fonamental i com a centre de recerca és, és, és molt important. Aquest és el taller, el vam, el vam fer fa unes setmanes. Després, el que us comentava de disseminació, pot ser pel gran públic, això s'agraeix, o sigui, és, és fonamental, preparar una infografia per un diari, preparar un vídeo de, de presentació d'un projecte, però també a, a avui en dia a la, i cada vegada més les grans revistes d'investigació el que demanen és un material suplementari, a part, a part de l'article, que segueix sent un format molt tradicional, on a, part, a base d'interactius, vídeos, presentis d'una altra manera els resultats, no?, a vegades d'una manera molt més efectiva que el format tradicional de l'article, no, que són uns gràfics immòbils que no i, i segurament cada vegada més els articles permetran afegir això a nivell intern, no? En aquest cas és un article d'una revista de, de molt impacte a Nature on nosaltres agafàvem les dades, les mateixes dades que s'havien fet per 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 crear l'article i les presentàvem com una plana web interactiva. Això és un una la dispersió d'unes cendres per Europa en, en la d'un volcà i després altres, altres, altres eh, col·laboracions que hem fet, també en aquest cas a nivell intern, és eh, visualització de dades pel gran públic per explicar què, què, és el que fem. No? Hi ha més, més puïdu, no? per arribar al gran públic, explicar-ho. I això ho podem fer amb, amb, vídeos més o menys tècnics, on agafem les dades, les presentem d'una manera interessant, però sempre respectant molt el format científic, no, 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 no afegim res, només ho visualitzem d'una manera... I, en aquest cas era la, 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 la el moviment de les fibres del, del dels músculs del cor. També podem fer algo semblant amb amb la amb la amb el moviment del de les partícules inhalades eh al cos amb amb tot això és el resultat no, no és un vídeo bonic que hem fet amb a la Pixar, on sinó que són resultats de simulacions eh vull dir, reals, no? En, en, dins d'un de projecte de la Receta, però també de la mateixa manera que poden ser visualitzacions molt, molt científiques, també podem agafar aquesta informació i convertir-la en una pel·lícula d'animació. També té resultats, eh, o sigui, fem servir dades eh, de resultats de simulacions reals, però el que estem fent és convertir-ho en un format molt més, molt més ampli, que després nosaltres a més podem presentar a festivals d'animació, que no tinguin eh, una càrrega científica molt gran, no? sinó purament com una, com una tasca de Jo us recomano, si, si entreu a, a, YouTube, podeu trobar això dels simuladors, és, és un vídeo de 10 minuts que us presentarà la tasca de, de, de recerca doncs, dels nostres grups. Crec que està eh, eh finançat pel projecte de i, i és molt divertit. I és... ja està. Artur, eh, estic... Eh... Estava mirant la Maria, uh, és estupendo. Eh? Estava pensant, estava fent conclusions. Bé, bueno, uh, moltes gràcies per, per la generositat. L'exposició és super sexy, uh, jo li veig tantes uh, possibilitats pel, pel, pel ram que jo toco dia a dia, que és el ram, bàsicament el cultural, però ultimate ets l'audiovisual. Uh, uh, digue'm si uh, faig correcte la segona afirmació. En certa manera sou un centre creatiu en si mateix de material audiovisual, és cert? a partir de... de... Treballeu amb dades, amb dades, però tenir un component creatiu, el tenir tants components creatius, dissenyadors gràfics, etc., que posen en circulació i sou capaços, ja m'estava corrent, que jo podria il·lustrar títols de crèdit d'una pel·lícula o d'un documental a partir de les dades que m'il·lustra el mateix documental. Totalment, sí. I, que, que és en si mateix és una joguina nova. És que em sembla fascinant, no? disculpa'm. Eh? Que Jo crec que et, et convidarem Uh, the next step amb, um, amb um, no, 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 crec que vindràs uh, per sector audiovisual bé, és igual um, um, teniu preguntes, companys? a mi m'ha semblat que era un camp molt uh... com que la idea és aquesta és posar uh... Amb, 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 equació al sector científic i al cultural em sembla que és una exposició ideal. No teniu preguntes, si doncs passem ara al punt de vista, a la en juego. Tampoc et limito 10 minuts, pots extendre més. Ah, tens aportació. Ahir, d'endavant. Mentre fa el canvi de lloc, l'Ester, pots, pots anar fent la, la teva pregunta? Simplement és un breu comentari. Com hem vist, són tots exemples supermacos i realment molt i molt potents. Un és realment, vosaltres, com a entitat creativa, en l'hora del contingut, o sigui, treballar, per amb el Xavier, és més, és més, gust pels propis processos i saber que vosaltres pugueu portar a sí. terme a l'hora d'apropar o sigui, vostre si servei al mercat. I l'altre exemple és un exemple, com que que és de com vosaltres, perquè sí que és veritat que amb el Supercomputing Center sí que tenen aquesta unitat interna que fa tots aquests materials, però la gran majoria de centres de recerca o universitats no, això, aquest coneixement que els obtenen internament de l'entitat, inclús ho saben fora, no ho tenen. Són científics, una un àmbit temàtic, però tota aquesta cosa els hi falla. No? I en els ciutats europeus, inclús, inclús en tot l'idea nacional, totes aquestes coses que es fan ells ho demanen. Aleshores, doncs, possiblement també un de vosaltres podeu donar suport a aquests centres de recerca o aquestes unitats, donar també tots aquests materials més audiovisuals, etc. Aquí són dos exemples com vosaltres podeu tenir en cas i entre els projectes d'horitzó 2020. Moltes gràcies per una aportació interessant, Aida. Ara sí, la tercera en juego, no et limito el temps, són 10 minuts en principi, per anar no un time, però el que faci falta, és la visió d'una avaluadora. Uh, com? Sí. Ah, però disculpa, disculpa, sí, sí. És en 10, 10 i mitja hora, disculpa, escolta'm. Ni, les, ni amb gafes, eh? Um, 30 minuts. No, el que sí que em volia disculpar és que jo no sé, et presento, evidentment, de la Universitat de Barcelona, però em disculpo perquè no sé si ets doctora o no, o si el càrrec ho ets, imaginava. Per tant, no ho he dit i, i, i em disculpo. Per tant, amb tots vosaltres, l'Ester Oliver, que us el punt de vista des de l'altre costat, eh? mirar els projectes i què és el que es mira, què és el punt 1 amb aquest nivell de competitivitat. Gràcies, Ester, per acceptar la invitació. Val, gràcies a vosaltres per també convidar-me. Bé, jo sí que eh, us donaré la visió de, com a avaluadora, que he participat a, a a l'avaluació d'una col del repte 6 de, de l'HBIC-20, també, de totes maneres, com que també sóc investigadora, perquè formo part d'un grup de recerca, el CREA de la Universitat de Barcelona, també doncs, moltes de les coses que, de les que parlem doncs, les veig des de les dues bandes, no? i per tant jo crec que això també pot enriquir. Aleshores, bé, a més em centro molt en el, en el repte 6, que és el que us ha presentat l'Aida, bàsicament jo vaig avaluar un, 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 un tòpic no? d'aquest repte i sobretot també em centraré en, en, un aspecte que també l'ha anomenat Aida, que és tot el tema de l'impacte també des de la vessant de, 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 recerca, perquè ho estem treballant molt també des dels nostres, dels nostres projectes d'investigació realment ara cada vegada més en, en els àmbits de les ciències socials i humanes i en qualsevol disciplina, eh, jo vinc de les ciències socials, i, eh, però això és transversal a totes les disciplines, es demana, ja ho ha dit Aida, doncs que tot el resultat, tota la recerca tingui impacte social. De fet, en l'àmbit de les ciències socials nosaltres vam estar a punt de perdre el, el punt, eh, bueno, el, el finançament dedicat a, a la recerca en el 2020 per Ciències Socials i Humanes perquè precisament s'estava qüestionant des de la Unió Europea doncs, que finançar recerca en aquest àmbit tingués algun tipus de, de sentit, no? perquè la ciutadania, com s'està parlant aquí, doncs, demana d'alguna forma que s'expliqui en què s'estan gastant els diners, són molts diners públics no? en recerca i quin impacte té això a la societat. No? I d'alguna forma doncs, va haver-hi molt de debat, molt de lobby i finalment es va poder incloure es va poder mantenir el punt de, de, de Ciències Socials i Humanes en l'AC 2020, però estem una miqueta sota l'avaluació la, no? de, de les autoritats i dels responsables polítics per veure si realment s'està aconseguint aquest impacte social de la recerca. Per tant, en, el, en totes les convocatòries es veu claríssimament i també doncs, podem anar veient doncs, com aconseguim això, perquè l'avaluació també és un dels aspectes claus. No? És a dir, d'alguna forma, eh, s'espera quan tu avalues un projecte i et diuen, no? doncs, sobretot en tema d'impactes, has, has de tenir en compte o has de veure quina és la contribució que aquell projecte està fent l'impacte esperat de la call, no? de la convocatòria específica, cada convocatòria específica, cada tòpic té un, un aspecte d'impacte, llavors com aquella, aquella convocatòria, aquell, el teu projecte perdó, està contribuint a aquest impacte, quins són els beneficis, no només en termes econòmics, sinó també doncs, en termes de societat, de, de, de medi ambient, tècnics, comercials, educacionals, és a dir, com d'alguna forma tu estàs impactant a nivell social. Això és un element fonamental. De fet, aquest debat està en totes les disciplines, no? en, ciències, en ciències naturals també, en Nature, per exemple, doncs, ja fa temps, no? en altres disciplines ja s'estava veient i els, els, els científics i els polítics no, ja reconeixen que tot i que potser pels científics no, ens pot molestar doncs, que ens estiguin demanant constantment no, que demostrem aquest impacte, això és com no voler reconèixer, això és com anar contracorrent, és, és una cosa a la que no podem, que no podem, que no podem aludir i que és així, no? I els, els, els policy makers, els decisors polítics, cada vegada més busquen en les recerques evidències de que allò que s'està investigant té una aplicabilitat, no?, i es pot traduir en una política, i no només això, sinó que aquella política tindrà un impacte a la societat. Nosaltres, en, en, en el nostre centre de recerca, estem coordinant un projecte en aquests moments que es diu IMPACT-EB, del set de, de programa Marc, precisament, i es veu molt la interrelació que l'impacte científic, no?, nosaltres som acadèmics, hem de publicar en revistes científiques, però com l'impacte científic repercuteix i ha de repercutir en impacte polític, en què els decisors polítics vegui sentit en aquelles polítiques, en aquells resultats i aconsegueixin fer lleis no? O, o, actuacions polítiques, però no només, no només això, sinó que aquest impacte polític també es tradueixi en un impacte social, perquè si no es talla no? una mica el cercle, és a dir, si aquella política es queda simplement amb una regulació però no aconsegueix a traslladar o transferir-se en actuacions que acabin repercutint en la societat en qualsevol àmbit, doncs no s'està tancant el cercle. D'alguna forma és important doncs, que ho tinguem en compte en totes les disciplines. Aleshores, la meva presentació bàsicament la basaré en, en quatre punts. Primer, doncs, fortaleses, és a dir, quan tu avalues, et diuen, has de veure doncs, que la, la proposta per tenir bona puntuació tingui una sèrie de fortaleses, us diré com recomanar coses que nosaltres miràvem no?, en, en aquestes propostes doncs, quins són també els criteris diferenciadors no? que fan que una proposta doncs, pugui tenir aquest plus no? de, de puntuació, d'escor, recomanacions genèriques a partir de la meva experiència, després doncs, una mica més d'èmfasis en l'impacte social. Simplement pel que dèieu de com es trien els avaluadors i si estan molt... És a dir, jo crec que també, com a mínim, quan jo vaig entrar en, el procés d'avaluació, era un moment en què, en tenien molta, molta demanda de propostes. No? Aleshores, sí que clar, per paraules claus, doncs, t'assignen no? el tòpic que s'ajusta més al teu perfil investigador, el que passa que hi havia més de dos, jo diria, avaluadors, avaluant, que, sí, exacte, cada proposta, primer hi ha una fase remota, és a dir, que tu fas, és a dir, que intentes també arribar a consensos amb, amb, el, amb la plataforma de forma virtual, i per tant hi ha diferents eh, uh, avalu avaluadors avaluant la mateixa proposta i posant els seus comentaris allà i s'ha d'arribar a un consens. També hi ha un, un, un avaluador que fa com de... no recordo el nom que li posen, que és, que és el, és el, el que consensua, no? el, tot, i el, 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 que fa el, rep, el reporter, no? i després tots, ens reunim tots a Brussel·les. Per tant, hi ha vàries, vàries persones mirant la proposta no crec que sigui tan específic com aquella que tu comentaves de que vagin a buscar aquella persona, perquè com que tenen tanta, tanta quantitat de propostes doncs, a vegades et toquen àmbits doncs, que s'han relacionats però no tan directament amb el teu perfil. Mm? Així sí, que, sí que... que, sí que, que, que contesto. Exemple... Pots repetir la pregunta? Ho dir per si es grava en el vídeo, gràcies. Hola, um, això, que els que havien avaluat, per exemple, els mateixos avaluadors d'un tòpic que havien tractat un projecte concret, eren els mateixos pel següent. A, o sigui, per la següent convocatòria? No dia? necessàriament. Val. No necessàriament. Val, val. A més a més a mm -hmm. val, val. Pot a ser que hi hagi cal. gent que coincideixi, però... Sí, Poden va. coincidir, no? Però, a més a més, a, més, a més, després hi ha d'haver rotació. I ah, també és veritat que tu pots avaluar cinc i amb una coincideixes amb uns avaluadors i amb una altra coincideixes amb uns altres. No, totes, o sigui, no totes les... Per exemple, de cinc propostes, no els avaluadors de les cinc propostes són els mateixos sinó que pots trobar-te que tens de debatre el resultat d'aquella proposta amb diferents ah, sí, sí. experts. O sigui, si tu et presentes en un consorci per una proposta dels sis i després amb el mateix consorci més o menys, et presentes per una altra, no ha de ser... La mateixa. Ah, els avaluadors no. han de ser els mateixos ni molt menys poden que normalment varien alguns acostumen sí, sí, a variar. Sí que és veritat que hi ha gent que sempre està, que, que repeteix bastant. No? Mm. També trobes avaladors que són bastant continus. el que passa que ha, la majoria doncs, estan com en, en rotació. Per tant et pot passar que hi hagi que coincideixi però el més normal, el més probable és que hi hagi el que deia l'Aida no que siguin diferents. No, perquè si hi ha tot un ben i després arriba un altre projecte i te, tornes a, un altre cop a tenir els mateixos avaluadors, és com... Mm. Clar, el que no sé si miren és si un si repeteix avaluador designar li mateix, la mateixa proposta, si és una resubmission, no? Clar. Això, això no t'ho puc assegurar. no sé si passa, perquè passa amb Marie Curie, no sé si passa en aquest sentit amb Marie Curie, per exemple, mm. tu, si és una resubmission, quan són botonat, tu dius, ho la vas proposta, a Dir, sí. I l'avaluador, quan avalua, han de, han de les, una vegada han avaluat, li passen i l'avaluació de report de l'anterior convocatòria i han de dir el per de la diferència de... De, Clar, és de és el, això. Però és el, això. és això el... és amb els botonà, i Marie Curie, això passa, sí. que amb el Rete Social 6, sí, com és són perquè propostes els diferents i tòpics diferents, això ja no, és no, no, passa. Tu no saps, per exemple, quan et, quan et tomben el projecte, en què es sí, sí, sí. No, sí, sí, sí. No, sí, sí, tens una una avaluació molt molt detallada de tots els elements, eh. Concret. Sí, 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 de fet, sí, sí. et t'obliga com avaluador i a més a més ara us ho explicaré, però ja és un procés molt elaborat. Ho saps per què tant Sí, ja, sí. Perfecte. Gràcies. Val. Aleshores, com a fortaleses, bueno, ells ens, eh, sabeu que en el, cada un dels... És a dir, quan tu omples el, tens el template no? per, el, per, per fer el, el, projecte, doncs hi ha com diferents criteris i subcriteris eh? que, que als quals has de respondre. No? Excel·lència científica, impacte... I després hi ha subcriteris no? dintre de cada un d'aquests eh, criteris generals. Aleshores, és molt ells ens demanen que donem arguments sobre les debilitats i fortaleses del projecte en, en, aquest, en cada un d'aquests criteris i subcriteris. No? Per tant, és, ha de ser una avaluació molt justificada, és a dir, inclús en frases concretes. I a vegades, per exemple, quan hi ha desacord, perquè n'hi ha, ha, a vegades entre avaluadors a la fase remota, doncs et fan posar exactament la frase on veus allò que estàs dient. No? Per tant, sí que se us demana, d'alguna doncs, forma, que tot ho justifiqueu molt que estigui tot molt ben argumentat, que estigui tot molt, molt ben justificat, que no doneu res per suposat, no? és a dir, no doneu res com aquesta metodologia ja sabran de, de quin tipus és o en què consisteix, o ja sabran quins són els actors mmm, amb els que normalment treballem en aquest àmbit, no, és a dir, d'alguna forma aportar... Mmm, tota la informació necessària perquè allò quedi ben justificat. I també, a vegades, eh, són coses que des de la investigació diem, bueno, no és tan important, però sí que aquí miren molt de que aquella informació, és a dir, que cada, que cada secció de la proposta porti la informació que s'està demanant en aquell punt. Per exemple, que si tu has de justificar l'impacte, doncs el desenvolupis a la part d'impacte. Encara, encara que parlis d'impacte a la part de work Package, perquè hi haurà potser un work package dedicat a l'impacte, dius, bueno, això ja ho he explicat aquí. No, no, si t'estan demanant que ho expliques a la secció d'impacte, explica'm aquí, perquè quan vagin a avaluar-te aquesta secció, com que has de demuna, demostrar les fortaleses de cada criteri i subcriteri, si no estàs aportant informació aquí, doncs tindràs una mala puntuació. Per tant, això per part dels investigadors, per part dels avaluadors, es, es demana que totes les bones puntuacions i les males puntuacions estiguin molt ben justificades, en el sentit que si tu poses doncs, un 5, eh, uh, que és la màxima nota, els teus arguments han d'estar relacionats amb aquest cinc. No pots dir té cinc d'habilitats i li poso un 5. No? Doncs diran, a veure, no? si, si, li estàs mal, si li estàs destacant cinc d'habilitats, no li posis un 5. No, no correspon amb la nota. Per tant, perquè veieu que sí que se'ns demana molta rigorositat en el tema. Um, sí que demanen també que identifiquis si n'hi ha shortcomings, que és a dir, quan no estàs adreçant correctament els criteris i això sí que ha d'estar necessàriament penalitzat amb un lower score. Per tant, sí que eviteu, doncs jo us, us aconsello que una d'aquestes guies que estan no, penjades al Cordis i al tota programa Horizon 2020 és el, les, els criteris d'avaluació que es fan servir no? des de l'avaluació, per tant, tingueu-lo sempre davant i um, eh, assegureu doncs, que esteu responent a tots els criteris. I també una altra cosa molt important és ajustar-se al Word Program, al tòpic al qual heu heu, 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 seleccionat. No? I d'això depèn la rellevància de la proposta, que estigui ben avaluat. Aquí també em sembla jo, com a, més com del grup d'investigació, sempre tenim el debat, no? adrecem tots, els, tots els, els, elements de la proposta del tòpic o no ens els adrecem? No? I sempre hi ha el gran debat, perquè això més també varia segons la col no? a vegades has d'adreçar-ho tot, és a dir, tu tens un tòpic, jo recordo una proposta a la que vam, que ens va, un projecte molt important que ens van donar, que ho vam adreçar tot, frase per frase, aquesta frase l'hem cobert, aquesta frase l'hem cobert, aquesta frase, sí? I altres vegades et diuen que, que, de, bueno, que no és tan important, que depèn, aleshores... Sí que aquí, a nivell de... Jo sempre tinc el, el, gran dilema quan hem de presentar una proposta, però jo us dic, després, el que sí que també és convenient anar com a avaluador perquè t'assabentes de coses, el que sí que jo he après o, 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 és que quan, quan, en el moment de desempats de propostes, un element que pot ser clau és que s'estigui adreçant tots els elements del tòpic. Potser a la, en el moment de la... A mi, per exemple, en una de les discussions que vam tenir vosaltres m'ho van indicar com un element important. És a dir, potser un avaluador no t'està mirant tant que estiguis adreçant totes les fases del tòpic, però quan sí, si arriba un moment en què s'ha de desempatar, aquest pot ser un element que es tingui en compte. Per tant, això també doncs, que ho tinguem en compte altres elements a, a nivell de dissenys i previsió de, dels, dels budgets i dels managements, no? és a dir, molt que tots els recursos to, que estigueu preveient que ho necessitareu, que siguin realistes, que estiguin ben argumentats i ben planificats en el temps i que, estiguin ben que hi hagi una bona correspondència amb els objectius de la proposta. A vegades doncs, et trobes propostes doncs, que tenen uns objectius determinats, però després la, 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 seva, el, el seu, la seva descripció, no? el seu desenvolupament en els work package, doncs no, no s'ajusta, no? no està ben planificat, no hi ha una bona, no hi ha una bona educació dels, dels, dels temps o dels recursos que es diu que es dedicarà. Demanen també que utilitzeu un llenguatge molt, molt clar, no? conceptes gens ambigus, que sigui precís, i el que deia l'Aida la, també, sobretot eh, demostrar molt els avenços que demostra que està portant aquella proposta respecte a l'estat de la qüestió. Mm. I aportar el màxim de detalls, per exemple, sí que a vegades hi ha propostes doncs, que diuen doncs, en el management, no? doncs tindrem, un organisme, farem, farem, tindrem aquests organismes de gestió, un panel d'expert, una comissió d'end-users, de end users, no? però com més detall aporteu sobre qui composarà aquell panel d'experts, com seleccionareu els, els membres de la, de la comissió d'end-users, no? de quina manera implicareu a la ciutadania, eh, com se seleccionarà la gent, no? com més detall, com més, com més es vegi que heu treballat i heu elaborat la proposta i l'heu pensat, no? doncs més es valorarà allò. No, sé, que no feu una, una radiografia superficial, sinó que intenteu aprofundir en, en el detall. És a dir, com més detall es, es veu més riquesa de, de, reflexió o de treball previ. No? I això, això, això es valora. També. A nivell de, de, de coordinació de gestió, veieu, argumenteu perquè seran efectius els mecanismes que preveieu. També es demana moltes vegades que bueno, sempre es, es té en compte si esteu preveient les contingències, és a dir, els problemes que tindreu a l'hora de desenvolupar el pla de treball, és a dir, si els esteu preveient i com els solucionareu. Què passa si un partner no us fa la feina no? i l'heu de donar de baixa al projecte a l'any 2, per exemple? Qui farà la feina, de quina manera eh, solucionareu si hi ha un conflicte a la presa de decisions, totes aquestes coses, és a dir, planifiqueu possibles dificultats, com les solucionareu? Um, també en el tema del, del consorci i dels, dels expertats, dels investigadors, aportar evidències de que són gent molt brillant, uh, necessàriament que són necessaris per fer aquella tasca que, que els esteu assignant, no? és a dir, per què ells i no uns altres, no? perquè a vegades sí que a l'hora de fer consorcis, bueno, ara jo conec un partner de Grècia, vinga, vinga, el poso cap aquí, no? però, bueno, però per què, quines evidències tens de que aquella persona pugui fer allò que estàs dient que farà, per tant això també és, també és important. Um, bàsicament, el, això ja us ho he explicat. Vaig avançant, no? criteris diferenciadors. Tema de coses com els transversals, elements com transversals que també són importants. No? El tema del gènere. El gènere sí que es considera clau en, en totes les propostes com un tema cross-cutting, és a dir, fixeu-vos que a, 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 a les guies d'avaluació no? una de les coses que ens diuen és un tòpic és considerat Mm, és a dir, que, tot i que hi ha, hi ha tòpics que específicament han d'adreçar la qüestió de gènere, però encara que no hagis d'adreçar la qüestió de gènere, si tu adreces la qüestió de gènere, això es valorarà positivament. Com? Doncs, per exemple, en com es composa el consorci, quantes dones tens, quantes joves investigadores estàs incorporant, o quantes joves futures doctores, no? Aquest, aquest tipus d'elements. No? quantes dones estan en els processos de presa de decisió, mm? perquè potser tens moltes dones, però estan, doncs, són juniors, no? I tots els els grans, els sèniors són homes, no? doncs això també està en compte. O, per exemple, el que dèiem abans, no? la recerca responsable i la innovació, doncs com incorpores tot el tema de l'open access, de la science education, no, el, no només la, és a dir, com assegures que hi hagi un accés obert a les publicacions científiques, sinó també com trasllades els resultats a la, a la ciutadania i sobretot a, a, l'educació. La cooperació internacional molt important, això ja ho hem dit, i també la interdisciplinarietat. No? No cal, no cal repetir-me però sí que per exemple també que eh, els organismes que incorporis no, no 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 només siguin acadèmics o o amb, sinó que també hi hagi doncs, organismes no acadèmics on no hi, o, o de per exemple on hi hagi coneixement però no formalitzat, no? A vegades treballes amb amb segons quines convocatòries, treballes amb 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 organitzacions, amb associacions de, de gent socials que tenen molt de coneixement sobre l'àrea en la que estàs treballant, però potser no és un coneixement formalment reconegut, o pels estàndards no? formalment reconeguts. Per tant, com incorpores? Perquè com que hi ha aquesta necessitat d'establir aquests diàlegs amb la ciutadania, la ciutadania també és molt diversa, és molt plural. No, no només volem accedir als que ja estan, estan participant en el programa Marc, volem accedir a aquells que no estan participant, no? des de l'àmbit cultural, doncs allò que dèieu, no? com fem arribar a la cultura a aquells, els, quan, els quals no els hi arriba, no? Aquell, doncs, com els incorpores també com a agents, no només, no només a, a en el moment de difusió dels resultats, perquè un altre, de les un altre aspecte molt important és a nivell de metodologies, com les metodologies de recerca estan incorporant des del principi de la proposta, inclús quan l'estàs dissenyant, aquests agents socials, com estàs dialogant amb ells per decidir què fas, com els hi arriba, si és rellevant o no, perquè a vegades els investigadors ens pensem que una cosa és molt rellevant perquè és el nostre àmbit i després vas a la gent i dius, bueno, el que deies, no?, del mòbil aquell per la gent gran, que després ho ha de fer servir una persona gran i dius, però què m'estàs donant? I els has preguntat a ells què necessiten des del principi, no?, Sí? de quina forma els incorpores, estableixes aquest diàleg. Això també és molt important. Uh, per exemple, una orientació, una, una orientació per als revaluadors era, si aquests cross-cutting issues són explícits, doncs d'alguna forma això s'ha de reflexar en les avaluacions. Recomanacions genèriques, eh, bueno, doncs el que us deia, investigar amb i per a la societat contrastant les evidències científiques que tu estàs obtenint amb els policy makers però també amb els stakeholders contínuament, és a dir, no només al final sinó de principi a fi en tot el procés d'investigació. És a dir, el, projecte té una vida que no s'acaba quan s'acaba, en realitat. No? És a dir, tu tens una, una data d'inici de final, però aquest projecte ha començat abans perquè tu l'estaves ideant i, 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 no morirà quan s'acabi, perquè pot continuar, no? d'alguna forma, com, com, com estàs explicitant en la proposta aquesta continuïtat de diàleg al llarg de, de tot aquest temps. Uh, I després això, fer, és a dir, no només teoritzar, sinó visibilitzar la proposta com aquest impacte científic està relacionat amb el polític i amb el social, no? és a dir, però això, amb, amb com es plasma, és a dir, què es concreta en la teva proposta, no? amb, quins, amb quins organismes de management o amb quines activitats científiques, no? perquè si ho fas així, els impactes es multipliquen, no se sumen, no només sumen, sinó que multipliques impactes, i això és una mica el que estan, el que estan buscant. Després, al mateix nivell, també molt important, avaluar, és a dir, que el teu projecte també tingui, tingui a, a, activitats d'avaluació, d'avaluació de, de, del que estàs aconseguint i de l'impacte que estàs aconseguint, no? Per tant, a la mesura que sigui possible, anar avaluant contínuament els resultats que estàs aconseguint en cada una de les fases i si pot ser incorporant en aquesta avaluació els agents socials, perquè són ells els que millor sabran si allò que estàs fent és rellevant o no, no? i està arribant o no, no? I per això incorporat en la proposta eh, en el seu en, el, en tot el seu procés, no? Aleshores, en aquest sentit, us dono doncs, unes idees, no? és a dir, en aquests debats que estem tenint, sobretot en el, tot el tema d'impacte social, s'està parlant d'impacte eh, ex ante i inetinete in i ex post. No? És a dir, és molt important també demostrar, per exemple, que tu ja has tingut impacte, si l'has tingut, no? És a dir, quina, quina tens tu d'aconseguir impacte en les feines que estàs fent, no? de quina manera aconseguiràs aquesta, aquest impacte in itinere durant el teu procés d'avaluació de projecte i com l'aconseguiràs expost. No? Llavors, doncs això d'alguna forma, com més incorporeu elements d'aquest nivell, jo crec que, com que els avaluadors també estan molt mirant aquest tema més amb lupa, doncs més es veurà que esteu inquiets, no? amb ganes d'aconseguir-ho. No? Clar, això direu, bueno, això és molt difícil, no? perquè des de les disciplines de ciències socials i humanes o de la, la cultura, com aconsegueixes no? aquests impactes? Llavors, afortunadament, tenim referents. No? Això és el que us deia de l'expost, l'ex i l'in -E hi ha formes de, de demostrar-ho, però, per exemple, ara tenim instruments. Uh, SIOR és, un, és, un, és un, el primer repositori d'impacte social que s'ha creat uh, en el marc d'aquest projecte a la Universitat de Barcelona, és un repositori en el què s'està en el que els projectes de totes les disciplines estan posant evidències, no? estan fent l'esforç de, de buscar evidències, perquè aquí hi ha orientacions de com fer-ho, de l'impacte social que estan aconseguint les seves propostes no? en diferents àrees. D'alguna forma, aquest repositori demana, respon a la demanda d'aconseguir indicadors mesurables de les millores socials que s'estan aconseguint en els projectes científics. No? Aleshores, és, és una eina que teniu perquè d'aquí en aquest repositori doncs, podeu entrar i podeu buscar projectes per disciplines i veureu també com aquests projectes estan evidenciant el seu impacte social. No? I també, igual que vosaltres, si heu aconseguit impacte o creieu que podeu demostrar impacte o evidenciar impacte no? amb les feines que esteu fent, doncs posar-ho d'aquesta manera. No? Aleshores, aquí hi ha una sèrie de criteris no? que, se segueix, que se segueixen a l'hora de definir què és impacte social, doncs haver contribuït als objectius del mil·lenni de les Nacions Unides, per exemple, creació d'ocupació, contribu contribució a, a l'educació, millora de del tant per de pobresa, és a dir, hi ha diferents elements, i llavors d'alguna forma els investigadors busquen la manera no, de, de que els seus projectes s'orientin aquí i de trobar indicadors per demostrar-ho. Aleshores, per posar-vos un exemple, eh, que es pugui quedar més, a, més o més a prop, a Tapuerca, per exemple, eh, és, un, és un projecte que està a SIOR i que és, una, és un referent no? aquest nivell. Uh, ha publicat, té impacte científic, no? ha publicat a Nature, a Science, a, molt, a moltes revistes científiques, però a més a més també té impacte social i polític, és a dir, ja a la, a la zona no? de, de Tapuerca doncs, uh, hi, ha molt, hi, ha hagut moltes regulacions, però també s'està creant ocupació no? des de... El, eh, a, des de, bueno, a partir de, per exemple, del Museu de l'Evolució Humana, doncs, la, el, número de llocs de treball que crea, el número de visitants que rep cada, cada, que a més l'impacte econòmic que això genera en la zona, per exemple, des de, des de grups que estan treballant a Tapuerca estan ja buscant aquest tipus d'indicadors per demostrar com la seva recerca té impacte a aquests diferents nivells, és un exemple, una forma de fer-ho. Uh, doncs, bueno, també treballen amb empreses allà, amb l'administració pública no? i també uh, doncs, uh, estan reavifant no? l'economia de la zona, no? tant des de la, la, les, la, la, la això, les, les masies rurals no? que s'han creat per allà, és a dir, com estan aconseguint eh, eh, que hi hagi més turisme rural, més vida a la zona no? Eh, i cre, cre, dinamitzant aquest creixement. No? També doncs, estan creant, han creat també una, la Fundació per la, per la Preservació del, del, de l'Herència Cultural i Humana, per tant, estan tenint impactes a diferents nivells i també aconsegueixen doncs, això, impactes intangibles, aquest és un altre concepte que està entrant al debat, no? són tots aquests impactes doncs, que és més difícil com de, de provar, però que estan contribuint al, al, al coneixement. No? També a Tapuerca, per exemple, i tots els grups que hi treballen, estan també aconseguint molt impacte a nivell educatiu, no? treballen amb els instituts de la zona, eh, i per tant també tenen evidències de com estan impactant a nivell social a, a, a aquest nivell. No? Un altre exemple, per exemple, que podeu trobar a Sior és a, a aquest projecte d'Oxford Opera, que és una forma de també incorporar o fer que la ciutadania s'acosti a l'òpera, no? als nens, o que comencin les obres clàssiques, no? I que reflexionin sobre això com els, els, el, també els formadors poden utilitzar aquests recursos, no? és a dir, és un altre dels, dels, dels projectes, per exemple, que estan en aquests moments a Sior, va dir que hi ha molts, moltes, moltes iniciatives i molts projectes pròxims a vosaltres no? que també estan fent aquests esforços en aquesta línia no? d'aprovar doncs que també des d'aquestes disciplines tenim impacte social i que ho podem demostrar. No? Doncs, forma, jo sí que us, us animaria que entréssiu aquí precisament perquè a, a, les, a les avaluacions, doncs això cada vegada es tindrà més en compte en totes les disciplines. I bueno, jo ho deixaria aquí. Moltes gràcies. Um, estupendo, eh? Escolta, amb aquesta visió, perquè són recomanacions que serveixen eh, en el moment que estem vivint i amb, específicament amb impacte social per qualsevol que es plantegi eh, eh, anar a no només a l'Origio 2020, a qualsevol convocatòria, eh? perquè ja, en el cas d'impacte social segur, eh? però esplèndid. Teniu preguntes? Els que són poquets, benvinguts, no? Teniu preguntes? No. Doncs jo voldria fer un, un, com es diu, un empaquetat, un wrapping up, com es diu, un empaquetado, amb aquelles coses que, que voldria que quedessin per la posteritat, idees fixes que m'han sortit. Frases així per la posteritat. Ja us he dit, anar més enllà del que s'està fent. Sobretot, recordeu que a l'Urgió el 2020 els imports són grans, a fan de lucre, eh, 70%, si no, 100%. Per tant, és bastant, eh, el, el rati d'èxit és limitat, però la competència és dura, però també el reward és important, i no només per la part econòmica. Que us quedi clar, el, el concepte en si mateix d'Orient 2020 és la internacionalització en si mateixa del projecte innovador que voleu portar a terme i de tot el consorci d'empreses. Per tant, no és només el valor econòmic, és estar eh, a, a, a nivell eh, europeu. Eh, una altra frase, de res serveix si això no arriba a la gent. El, el descobriment del, del científic que després no es canalitza a través d'una petita mitjana empresa que entra en un valor de mercat eh, i que open data que es comparteix, que no només es publica en una revista científica sinó que finalment arriba a la ciutadania i que la meva mare se'n beneficia com va al cap del centre de salut aquest seria el, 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 el canal normal després eh, canxa oberta a, a la creativitat els, els museus són pioners però eh, la, la creativitat i la indústria cultural està allà com a, com a complement de les, de les diferents tòpics que, que hi ha. Uh, pum, pum, pum. El, una idea que és important, el pressupost sempre diu l'abast del projecte. No hi ha projectes petits ni hi ha projectes grans, sinó projectes coherents en funció del pressupost. Això es veu en funció del que presenteu i l'abast que tindrà. Uh, recomanació de la saber què s'està fent. Teniu eines per fer-ho, teniu el, el cordis, en han enumerat moltes, però sobretot... Eh, què s'està fent i, i qui està a l'hora de buscar també un altre element important, buscar el millor partner que us acompanyi i una altra idea que ha sortit és sempre està molt bé anar de la mà d'algú al eh, programa. El, el tema de la mobilitat crec que és molt interessant per a tots aquells que voleu fitxar estrelles per temes de, de recerca. Un maricurí a vegades no és tant participar d'un projecte, sinó preparar-se i en si mateix és una manera d'internacionalitzar la vostra empresa, eh, que és fitxar algú de fora que us faci el projecte a través d'un maricurí eh, i que investigui. Eh, el, el, després saber buscar eh, amb, amb, eines la, les paraules keyword si vol tant si vol expertise o saber què s'està fent Uh, el Xavier el Xavier ens ha dit una idea, una màxima que és important. A vegades la idea de l'èxit no és aconseguir el diner d'Horitzó 2020 o no, el, el projecte europeu, és que el projecte arribi a bon port amb la coherència que s'havia desenvolupat i tal com s'havia planificat. Això és l'èxit, que no s'ha desviat gens i que arriba a bon port i que arriba a fer. Uh, després, uh, a mi el projecte del, del supercomputing m'ha agradat per la capacitat que té realment de, de, de connector amb el, amb el sector creatiu, eh, uh, és una eina de primer, com sempre la recerca, una eina de primer nivell, eh, uh, anem a avalar algú, eh, uh, recomanacions, adreçar tots els elements del tòpic, amb igualtat de condicions, feu aquesta repassada, agafeu el PowerPoint de l'Ester i aneu repassant si el vostre projecte o la vostra idea de projecte, eh, uh, per, perquè és una mica el how to apply, però és el punt de vista de l'avaluador, adreça tots els munts, els, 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 els elements del tòpic i sobretot intentar, en aquesta part més difícil, que és la que parla que la gent que puntua pitjor, que és l'impacte social, intentar multiplicar impactes enllaçant, enllaçant els diferents interlocutors, jo també ens ho deia a la Ida, els diferents interlocutors que estan en el projecte, no només eh, que quedi sesgat, sinó tenir totes les visions dels operadors que en la cadena de valor treballen d'un projecte, perquè això a l'hora d'avaluar incrementa el valor de projecte amb indicadors d'itinerari etc etc que siguin les diferents eh, parades. I després, eh, interessant, eh, igual que teniu el Cordis per un costat, teniu el Sior, que em sembla que és molt interessant, amb aquest element on la gent va més peix, que és l'impacte social, és a dir, si hi ha un repositori d'èxit d'impacte social, feu-lo servir. Tinc moltes altres coses coses eh, per fer-me un report, però si he fet així com un, si fossin els, els telenotícies. Els... Gràcies per acompanyar-nos, eh, sobretot eh, gràcies a, a, la gent que ens ha volgut acceptar la invitació, al, al Xavier, a l'Artur, a l'Ester i sobretot a la super, super, super coproductora, l'Aida, uh, eh, que us dona aquesta visió tan bona. A la meva companya Maria Sol per muntar la, la sessió i sobretot a l'espai, a la gent del Parlament Europeu, de la Comissió Europea. No us oblideu, el proper hashtag Europe Call serà el 20 27 de gener i gira en torn a un altre sector, aquí no veig ningú, eh, ajuts a la traducció eh, per part d'Europa Creativa. Gràcies per acompanyar-nos i ens veiem de nou. Gràcies.